Bona nit. Al Cardedeu informatiu d'avui començarem parlant de la manifestació que avui s'ha celebrat a Brussel·les sota el lema Europa desperta. També parlarem del nou protocol contra violència masclista que s'ha tirat endavant des de l'Ajuntament de Cardedeu amb el suport de la Diputació de Barcelona i que pretén disminuir el nombre de dones víctimes de violència masclista al nostre municipi. I a la secció de Cultura coneixerem una mica més sobre el mural de grans dimensions que l'artista local Ariz està realitzant al nostre municipi. És la primera vegada que l'artista internacional tira endavant una obra a la vila. Tot això i molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. Milers de catalans han viatjat fins a Brussel·les per participar en la multitudinària manifestació que ha tingut lloc al Parc del Cinquantenari. Una manifestació reivindicativa a favor, entre altres coses, de la llibertat dels presos polítics. La manifestació, convocada per l'ANC i Òmnium, ha arrencat a 11:45 al Parc del Cinquantenari. La policia de Brussel·les ha xifrat en 45.000 els manifestants que s'han mobilitzat a la capital belga per reclamar l'atenció de les institucions europees sobre la situació política de Catalunya. Aquest matí, a l'aeroport del Prat, hi ha hagut cues per agafar aquests últims vols xàrter i el color groc ha inundat la capital de Bèlgica, després que milers de catalans hagin anat arribant progressivament a Brussel·les. El ple de l'Ajuntament de Cardedeu ha aprovat inicialment el pressupost general de la corporació per l'any 2018, que aquest any té una dotació de 18.906.000 euros. Enguany, com a novetat destacable, 400.000 euros del pressupost aniran a un pressupost d'inversió de caràcter participatiu, on la gent podrà fer diferents propostes que es votaran i que es decidiran abans de la propera Fira de Sant Isidre. El ple de l'Ajuntament de Cardedeu ha aprovat inicialment el pressupost general de la corporació de l'any 2018 amb 10 vots a favor i 7 en contra. El pressupost d'aquest any té una dotació total de 18.906.000 euros que representen un increment d'un 4,45% respecte al pressupost de l'any anterior. Cal destacar l'augment de la despesa corresponent a personal, com a conseqüència de l'increment salarial de l'1%, la internalització i la creació de noves places. El capítol 2, corresponent a la despesa corrent, també augmenta bàsicament com a conseqüència de l'efecte de la municipalització de serveis municipals, iniciats durant el 2017. Aquest any, com a novetat destacable, 400.000 euros del pressupost d'inversió es posen a disposició de la ciutadania a través d'un procés participatiu. Legislatura, i creiem que anem prou amb retard perquè hagués sigut una acció que hauríem d'haver pres com abans millor. El problema que hem tingut aquí ha sigut el del personal tècnic, és a dir, aquesta casa s'havia quedat buida de personal tècnic que fes participació ciutadana, es veu que no era necessari, i llavors nosaltres hem hagut de dotar aquesta figura. Això, evidentment, no ha sigut ràpid, ha sigut doncs, un procés, i quan hem tingut aquesta figura doncs, hem començat a tirar endavant els pressupostos participatius. Per què? Perquè és molt important que els pressupostos participatius en la seva primera edició, diguéssim, siguin exitosos, perquè la participació, si no és exitosa, desincentiva i llavors la gent deixa de participar. Això ens interessa molt poc i, per tant, el nostre principal objectiu és que aquests pressupostos participatius puguin ser un èxit. Per tant, necessiten un lideratge tècnic clar, una persona que estigui seguint-ho, i ara tenim aquesta persona. La ciutadania podrà escollir i prioritzar les idees presentades durant el procés, que finalitzarà amb una votació final durant la Fira de Sant Isidre a la primavera. De què anava això? La participació de la ciutadania en la vida pública de Cardedeu és un dels actius més importants de la vila. Ara comença un procés de pressupostos participatius que permeten la participació directa de la ciutadania a l'elaboració dels pressupostos públics. Implica tant la reflexió de necessitats, demandes i priorització de pressupostos com el seguiment i l'execució i la rendició de comptes continuada.
L'Ajuntament de Cardedeu destinarà 400.000 euros als pressupostos participatius. En una nova jornada de Cardedeu en transformació s'ha ofert una ponència amb Carola Castellà, tècnica de participació de la Diputació de Barcelona, i Sergi Fernández, tècnic de comunicació i participació ciutadana de l'Ajuntament d'Argentona. Al nostre municipi, aquest projecte, que permet que la ciutadania decideixi en el pressupost anual, arriba enguany amb la incorporació d'una tècnica de participació ciutadana. És a dir, era una aposta que fem al govern des de l'inici. El que passa és que durant aquest temps hem estat treballant per una banda vestir la plaça de tècnica de participació, que havia desaparegut, i llavors hem pogut vestir aquesta plaça perquè el que teníem clar és que si volíem tirar endavant un procés participatiu amb pressupostos, que és una cosa prou ambiciosa, necessitàvem un lideratge tècnic i no només polític. El polític ja hi era, però necessitàvem el lideratge tècnic. Llavors, en aquest temps hem estat vestint aquesta plaça. Un cop està vestida la plaça i tenim aquesta persona referent, doncs ja hem pogut tirar endavant aquests pressupostos. L'Ajuntament de Cardedeu destinarà la meitat d'aquest pressupost a projectes impulsats des del mateix consistori, però serà la ciutadania qui decideixi en quins en concret. D'altra banda, els 200.000 euros restants es destinaran a propostes que la ciutadania farà i que al maig es duran a votació. Durant l'acte, Castellà ha explicat diverses maneres de com es poden dur a terme aquests pressupostos i Fernández ha explicat el seu cas en concret a l'Ajuntament d'Argentona. Un seguit de pros i contres que han acabat amb la intervenció d'alguns dels assistents que formulaven dubtes sobre el funcionament d'aquests pressupostos. L'Ajuntament de Cardedeu ha engegat un protocol contra la violència masclista. Engegat des de la Regidoria d'Igualtat i amb el suport de la Diputació de Barcelona, el protocol pretén disminuir el nombre de dones víctimes de violència masclista al nostre municipi. El 2015, 44 dones van ser ateses per violència masclista a Cardedeu pel Servei d'Informació i Atenció a les Dones. Amb aquest protocol, tots els agents que influeixen a l'hora de detectar i atendre els casos de violència de gènere treballen en conjunt per tal de donar un millor servei. Cardedeu ja disposa d'un protocol municipal per l'abordatge de la violència de gènere. L'Ajuntament ha impulsat aquesta iniciativa que pretén orientar les dones que puguin patir una situació de violència de gènere i també per als professionals que atenen aquests casos cada dia. Segons dades del 2015, 44 dones van ser ateses pel Servei d'Informació i Atenció a les Dones al nostre municipi. Amb aquest protocol, que està liderat per la Regidoria d'Igualtat i que compta amb el suport de la Diputació de Barcelona, es pretén que aquestes dades disminueixin. El protocol consisteix en que els diferents serveis que estan i professionals que estan implicats o que poden tenir intervenció en casos de violència masclista, doncs que bàsicament es coordinin i sàpiguen tots exactament quin és el circuit, no?, que s'ha de realitzar i s'ha de tenir en compte a l'hora d'atendre una persona que presenta doncs, violència masclista o que denuncia violència masclista. A la vegada també que aquests diferents agents, doncs, s'ha creat com una taula de coordinació de cara a anar revisant el mateix protocol i també anar doncs, revisant els diferents casos que hi hagi hagut de violència masclista. Des del consistori s'ha fet una aposta per seguir avançant en la lluita per la igualtat de forma coordinada amb els diferents serveis i entitats del municipi, amb l'objectiu d'eliminar qualsevol expressió de violències masclistes. Aquest protocol forma part de les accions que s'han impulsat en l'àmbit de la prevenció, detecció i atenció a les violències masclistes i per combatre les desigualtats per raó de gènere. Aquest és el quart any que l'associació Amics d'en Biel prepara una jornada d'esport inclusiu amb motiu del Dia Internacional per a les Persones amb Discapacitat. La novetat d'enguany ha estat el torneig de bàsquet en cadira de rodes, on s'hi han enfrontat el Club Bàsquet Granollers i l'Escola AFA. AFA és l'escola del Barça on en Biel va començar a competir al bàsquet en cadira de rodes, un esport que va compaginar durant una temporada amb el judo. Ara, amb 15 anys, ja juga al primer equip. Volia fer un esport, o sigui, diari, i llavors vam trobar un anunci per internet que feien bàsquet en cadira a la Federació Catalana. Llavors vaig anar, vaig començar allà, després vaig passar a l'escola del Barça i vaig estar 4 anys, i ja aquest any he començat el primer equip.
Aquest ha estat el primer torneig que ha organitzat l'associació dins el marc del Dia Internacional per a les Persones amb Discapacitat i l'ha batejat amb un nom molt especial, l'avi Joan. És el meu pare i, bueno, i d'ell he après a estar tan conscienciada i que m'agrada molt fer coses per tothom. I, bueno, i ell ens ajuda molt i ajuda també el molt i li podem dedicar. Més enllà de la vessant esportiva, Amics d'en Biel també prepara tallers de sensibilització a les escoles en col·laboració amb el Marc Boixaderes, que els explica als adolescents el seu dia a dia. La relació que tinc jo amb Amics d'en Biel és molt bona. De fet, jo també tinc un projecte que és de fer monòlegs i xerrades de sensibilització i aleshores vam trobar encaix de seguida, no? Perquè, bueno, ells també necessitaven una miqueta aquesta figura i quan la necessiten, doncs, compten amb mi i jo encantat de poder-ho fer. En Marc combina la rehabilitació amb muntar a cavall i practicar el bàsquet, on assegura que prefereix jugar en defensa. No, jo sóc més d'apartar, d'ajudar, de fer la feina bruta, diguéssim. Els diners de la loteria d'aquest Nadal van íntegrament destinats a l'associació per cobrir les despeses dels tallers de sensibilització a les escoles. Utilitzava, però no ha estat fins ara, que l'Ajuntament de Cardedeu ha tirat endavant el seu enderrocament. La finalitat és millorar la salubritat d'aquesta zona i, posteriorment, la mobilitat del barri de Can Serra. De fet, l'enderroc de l'Escorxador és una de les propostes sorgides de les jornades participatives d'ara fa un any al barri. Aquesta setmana han començat les tasques per enderrocar l'antic escorxador del carrer Ramon Muntaner. Aquest ha estat el pas previ a la reurbanització i conversió d'aquest carrer en vial de doble sentit de circulació, ja que, degut als límits ferroviaris de Renfe, la zona no és edificable. L'escorxador no tenia cap valor patrimonial i això ha permès el seu enderrocament. Qüestions de salubritat, gairebé, doncs, que et podies trobar, doncs, plagues o altres elements. I creiem que hi ha, amb el que ha de venir, que esperem que sigui en breu, i que inclús amb els processos de participatius que s'han fet al barri de Can Serra i les demandes també de les necessitats de mobilitat, allà hi ha una via perimetral que aniria molt bé per unir els barris de la Granada i de Can Serra amb la carretera de Dosrius, doncs el futur ja s'està pensant i ja s'està fent el projecte, doncs en aquest pla de fases, doncs el primer pla és enderrocar l'escorxador, que quedi la zona neta, per qüestions de salubritat, com dèiem, i esperem que en el futur, doncs, es pugui revisar, doncs, tota l'urbanització d'allà i obrir aquest vial de Ramon Muntaner. Evidentment, la zona aquesta on hi havia l'escorxador quedarà com una rambleta per continuar, que vindrà de la Rambla Ernest Lluch cap a la carretera de Dosrius. Mentre duri l'enderroc, es faran talls puntuals i intermitents de trànsit. El muralista cardedeuenc Ariz està pintant la façana d'un edifici de Cardedeu. Es tracta d'un projecte engegat des de la Regidoria de Cultura per donar visibilitat als artistes plàstics del municipi. Ariz és un reconegut muralista a nivell internacional que ha fet obres arreu del món. A Cardedeu és la primera vegada que fa un projecte d'aquestes dimensions. L'edifici de la Diagonal Pujades, número 17, està canviant el seu aspecte. L'artista cardedeuenc Ariz participa conjuntament amb la Regidoria de Cultura en un projecte cultural per donar suport i fer difusió del treball dels artistes plàstics del municipi i alhora contribuir també a l'envelliment de l'espai públic a través d'intervencions artístiques. Això tenia tota la llibertat per fer el mur que volgués. Això és amb l'Ajuntament vam quedar així, amb els de Cultura. I res, una mica la línia que estava seguint últimament en els murs que he anat fent arreu aquest any. Bueno, és una línia més tirant fent referències històriques espanyoles o catalanes, o com vulguis dir. Llavors, una mica posant-les en context de la situació actual. Però tampoc, ja et dic, que sempre... El que prioritzo és que la imatge en si tingui una presència i després el que és el missatge o la intenció del mural és més aviat secundari. Un missatge secundari, però que en aquest cas, en concret, té a veure amb la reflexió i el pensament. En aquest mural, una mica el que volia fer era... Bueno, és quasi anecdòtic, no, el missatge, però és el punt de reflexió després d'haver passat alguna cosa, no? O sigui, després d'haver hagut un accident o alguna... o un aconteixement al qual ha sortit perjudicat, doncs el moment aquest de reflexió de dir, bueno, reincideixo o desisteixo.
En el mural es pot veure la cara d'un home en actitud reflexiva amb una mà al cap subjectant-se al front. Els colors utilitzats pel muralista són el negre, el verd i els colors terra. L'artista, reconegut internacionalment pels seus murals arreu del món, ha fet intervencions a països com Polònia, Finlàndia, la Xina o Veneçuela i també a Catalunya i Espanya. 34 artistes d'arreu del món han creat un projecte musical amb el punt neuràlgic a Cardedeu, amb el narrador i cantant del nostre municipi, Rubén Martínez. Es tracta d'un CD amb les cançons de la tradicional del tradicional conte català La rateta presumida, que en veneçolà es diu La cucarachita Martínez i el raton Pérez. Tot va sorgir fa 27 anys, quan en Rubén va escriure un musical d'aquest conte amb el que buscava reivindicar el paper de la dona treballadora. Molts dels artistes que en el seu moment van participar en el musical també han posat el seu granet de sorra aquest cop. En Rubén Martínez, narrador i cantant cardedeuenc, ha engegat una campanya de crowdfunding per finançar un projecte musical entre 34 artistes d'arreu del món. Es tracta d'un recull de cançons que expliquen el conte de la rateta que escombrava l'escaleta, o com es coneix a Veneçuela, país d'origen de l'artista, la cucarachita Martínez i el raton Pérez. La idea la va tenir fa bastants anys i enguany, finalment, espera que es pugui dur a terme. Jo escriví un musical, fue la primera obra de teatro que escribí, basado en la historia de la cucarachita Martínez, que se me pareció mucho a una telenovela. Recuerda que en Venezuela las telenovelas, bueno, acaparan, no sé, el 80% de la programación en televisión y tienen mucha movida, ¿no? Entonces se me ocurrió hacer una telenovela de la historia de la muchacha pobre que va barriendo y se casa con el chico famoso, yo no sé qué. Para hacer sátira, para criticar todos estos estereotipos de las novelas, ¿no? Y entonces hacer lo contrario, reivindicar el rol de la mujer trabajadora. En Rubén ja sabia des d'aleshores, quan va fer el musical el 1990, que aquestes cançons es convertirien en un CD, i 27 anys després ho ha aconseguit. Per fer-ho ha reunit artistes d'arreu del món, a 33 en total. Alguns d'ells es van traslladar a l'estudi de Martínez per a gravar les cançons i d'altres ho han fet des de l'altra punta del món. En total, el CD està gravat a 7 països diferents i totes les cançons acaben a l'estudi d'en Rubén. La mayoría son venezolanos. De hecho, tengo la suerte de que muchos de los actores y actrices que participaron en el musical en el año 90 participan en el disco. Ahora, por la situación política que hay en Venezuela, pues se ha dado una diáspora de venezolanos. Nosotros nunca emigramos de nuestro país y nos toca ahora. Entonces estamos regados en muchos sitios del mundo. Por eso el disco se ha grabado en 7 países distintos. En Colombia, en Cuba, en Venezuela, en Estados Unidos, en Perú y aquí en España. Y también participan músicos de la época en que la obra de teatro se estaba estrenando, pues. Músicos de hace muchos años, venezolanos, que han accedido amablemente a participar. Y también he invitado a Jordi Roura, del grupo Araba de Bo, que es un grupo emblemático de la música infantil aquí en Cataluña. Els diners de la campanya de micromecenatge es faran servir per a la producció del CD, la masterització i el disseny gràfic. I cada persona que decideixi col·laborar a través d'aquesta campanya de crowdfunding rebrà a canvi una còpia del CD, així com un lot de contes. Us imagineu pujar a un escenari sense cap pauta i anar improvisant una dansa en base a la música que també s'està improvisant al mateix temps? Doncs dissabte a la nit el Teatre Auditori de Cardedeu rebia la balladora Sònia Sánchez i a la seva companyia, 12 músics, amb un espectacle de pura improvisació. L'obra, amb el nom de La mirada 3.0, pretén experimentar amb aquesta portant una mirada des de dins, des de fora i una mirada compartida amb el públic. De balladora de flamenc a la tècnica del body weather o improvisar dansa i música damunt d'un escenari. Aquest traspàs el va fer la Sònia Sánchez quan el 2012 va decidir deixar tota mena de guions i començar a sentir la música i experimentar-la amb una dansa improvisada damunt d'un escenari acompanyada de músics que també improvisen. En aquest cas, concretament, cadascú treballa la seva tècnica a casa, igual que un músic normal, de l'instrument. Després es treballen també cadascú els seus sons
que els hi surten, llavors els van com treballant, també en el meu cas, del ball. I res, i avui, doncs mira, portem 2 dies que hem tocat junts aquests 11, perquè la improvisació amb 11 persones, quan és una improvisació lliure, sense cap pauta ni cap pacte, és molt complicat. I bueno, després de 4 o 5 sessions que hem fet, comptant la d'avui, doncs, bueno, hem fet un equip bastant maco. La companyia de la Sònia Sánchez portava a l'Auditori de Cardedeu una peça de dansa i música que experimentava amb la mirada. Una mirada des de dins, una mirada des de fora i una mirada compartida amb el públic. La mirada 3.0 és una investigació que estic fent amb això, amb grups més grans de gent, perquè improvisar amb 3 o 4 és com més fàcil, no? I llavors té a veure amb això, amb estar més gent, amb l'escolta. També hem treballat una mica el disseny de llums. Llavors va com una mica per aquí, no? Poder fer improvisació, però poder-lo portar a un teatre i que la gent pugui gaudir-ne no només en un espai petit i en un club de jazz, sinó que també en un teatre es pugui fer improvisació, no? Llavors és aquest treball de l'aposta una mica en escena, aquest 3.0 una mica. La improvisació em permet expressar-me en el dia el que realment crec que el cos ha d'expressar, sense passar molt per filtres d'estètiques ni de compromisos que potser en el moment de l'actuació doncs, no et serveixen perquè aquell dia el teu estat d'ànims o la teva actitud doncs, no és la correcta. No? També perquè la repetició d'una mateixa coreografia a mi, en el meu cas concret, em porta una mica a veure'm com una caricatura, una repetició de mi mateixa. La Sònia Sánchez pujava a improvisar amb 11 músics més. El piano, el saxo o el violoncel eren alguns dels instruments que l'acompanyaven al Teatre Auditori de Cardedeu. L'equip Gamarús Raid Team es presenta a la 11a edició del Maroc Challenge, un rally per les dunes del Marroc, on el cardedeuenc Didac Soto serà l'encarregat de pilotar el Toyota RAV4 en les 6 etapes que té la competició. Tot just ahir començava la primera etapa d'aquest rally. El cardedeuenc Didac Soto participa aquest any a la Maroc Challenge, un rally que té lloc al continent africà i que enguany celebra la seva 11a edició. Soto es presenta amb l'equip Gamarús Raid Team i ho fa a la categoria C4 i optant a la victòria al campionat mixta, una novetat de la competició. El pilot participarà amb un Toyota RAV4 del 98, vehicle que ha comprat expressament per aquest rally. El cotxe, comprar el cotxe i preparar el cotxe ha sigut quasi 9.000 euros, només el cotxe. Després ja són uns 1.500 o així de lo que vindria a ser la inscripció, els bitllets i tot. L'any passat, per exemple, que vam anar amb la categoria de turismes, va ser més econòmic perquè preparar el cotxe era molt més econòmic, el cotxe també. Això va en funció del vehicle que escolleixis. La competició consta de 6 etapes, gairebé totes a la zona sud del Marroc, i varien entre els 220 i els 470 quilòmetres, que en hores aproximadament són entre 5 i 8, sempre depenent d'altres factors, com les avaries mecàniques, les necessitats fisiològiques o proveir-se de benzina. Cada un d'aquests recorreguts és puntuable i tot suma per a poder arribar als primers. El que va és no penalitzar. O sigui, el que et val, el que et classifica és no penalitzar. Llavors et van penalitzant en funció de diverses coses. Per exemple, si excedeixes velocitats, si et separes del track que ells et diuen, si no compleixes les indicacions, no compleixes els horaris. Llavors és on quan ells comencen a penalitzar-te. Et donen una hora de tall per a passar per diferents waypoints i tu els has de passar abans d'aquella hora de tall. L'equip viatjarà fins a Jumilla, a Múrcia, on tenen lloc les verificacions tècniques i burocràtiques i arribarà al Marroc amb una etapa d'enllaç, que no és puntuable, amb sortida a Jumilla i final a Motril, Granada, d'on agafaran un vaixell fins al Marroc. El Club Natació de Cardedeu ja ha presentat els seus 6 equips de sincronitzada. Les noies, que porten tot l'estiu assajant a la piscina de Sant Josep i a la de la Roca del Vallès, per fi han començat a tenir contacte amb la nova piscina del Gindeu, que ha estat tancada durant l'estiu per les obres. A la presentació, les nedadores van fer una exhibició on van ensenyar tot el que saben fer i, a més, l'acte va comptar amb una sorpresa final pel públic. El Club Natació Cardedeu ha fet aquesta tarda la presentació dels seus 6 equips, que estan a les categories de nivell 1, precompetició, alevi i Copa Catalana, en la qual hi ha 3 equips.
L'acte ha començat a 4:45 de la tarda a la nova piscina del Gym 10, que a principis de mes va obrir de nou les seves portes després d'haver estat tancada durant l'estiu per obres. Les nedadores van fer un parell de voltes a la piscina mentre anunciaven els seus noms i després d'unes passes de ball fora de l'aigua va començar una exhibició aquàtica on totes es van lluir i van ensenyar tot allò que han après al llarg dels anys d'entrenament i competicions per encetar aquesta temporada. Doncs en primer lloc que les nenes millorin en l'esport, que n'aprenguin, que gaudeixin, que s'ho passin bé i a nivell de competició doncs, que cada equip en la seva categoria arribi al màxim lloc que pugui arribar. A l'EVI sí que farà campionats d'Espanya. Les altres competicions on anirem doncs, seran competicions a nivell de Catalunya. L'exhibició aquàtica va comptar amb una sorpresa per als assistents i és que dues de les nedadores van vestir una cua de sirena i van ballar dins l'aigua al ritme de la música, sorprenent així el públic, que va quedar bocabadat. Tot seguit, a la sala del costat de la piscina s'ha fet un berenar i les entrenadores de cada equip han presentat el seu planning anual. I molt bones sensacions són les que ha deixat el Cardedeu sobre el camp de joc contra un Lloret que porta 4 partits consecutius perdent. Un partit amb molta tensió que no va acabar de la forma més amistosa, però sí amb els 3 punts pels de Jordi López, que aquest cop no va poder dirigir l'equip arran d'un accident de cotxe patit la setmana passada quan es dirigia cap al partit contra el Vic. Esteve Alonso va ser el responsable de portar tècnicament l'equip contra el Lloret. Al Futbol Club Cardedeu li tocava aquest cap de setmana enfrontar-se als lloretencs en un partit del voltatge. Els dos equips anaven a per la victòria, però els de Jordi López es van saber superposar a l'equip d'Eduardo Urdiales. Als cardedeuencs no els hi va fer falta molt, ja que en el minut 16 Arnau Fortuny marcava l'1-0 i posava al capdavant els seus amb una jugada per banda on batia en Francesc Gurt, el porter del Lloret. Als de Lloret sí que els hi va fer falta una miqueta més de temps, exactament 26 minuts més, perquè en el 43 de la primera part, Xavier Aparicio marqués a l'1-1 i empatés el partit. Tot i semblar que la primera part quedaria aquí, Carles Valls, des de la frontal de l'àrea, marcava el 2-1 i deixava en avantatge els de casa. Últimament portem una bona línia i res, pues, intentar sobretot aquí a casa fer-nos fort. Sí que és veritat que hem perdut poc aquí a casa, però bueno, començar a sumar 3-3 i seguir i mirar cap amunt ja i deixar enrere la finiquitat, diguem. La segona part va anar de menys a més, i no pels gols, que no en va haver cap, sinó per les situacions de tensió creades amb ambdós equips, fins a arribar al moment de màxima tensió al minut 67, quan Jordi Altimira esclatava després de diverses disputes amb el número 3 al Lloret i li donava un cop a la cara amb la pilota després d'una entrada per darrere. En conseqüència, els dos jugadors rebien una targeta vermella. Ja al final del partit l'ambient estava molt caldejat i gairebé acaba el partit amb la presència dels agents municipals. Tot i això, sembla que el Cardedeu està retornant a la seva essència i torna a sumar 3 importants punts que el situen en 15a posició a la taula de classificació. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació us deixem amb un nou Va de Cine, amb el documental Renda Bàsica i la pel·lícula Història de l'Amor. Tot seguit, la remissió del ple municipal ordinari del mes de novembre. Tornarem dilluns amb més informació en directe. Que passin bon cap de setmana.